Sergio, Helena, avui estem al Cafè Teatre Llantiol. Hem vingut a jugar als grans èxits amb algú molt especial. Anem a veure si hi ha algú. Hi ha algú? Doncs sí, hi ha algú. És Gerard Jofre, que està al Cafè Teatre Llantiol amb el seu nou espectacle. Com va sorgir la idea d'aquest espectacle? Bueno, han sigut molts anys d'homenatge, com bé saps, i ara últimament tenia que menjar d'algú. Llavors m'ha servit doncs, per trobar aquelles pors i totes aquelles coses com per pujar a un escenari com a Gerard i explicar la meva vida i les meves coses, els meus acudits i sí, algun clàssic del meu pare. Aquí als Grans Èxits saps que ens agrada reviure músiques, èxits d'altres dècades. Anem a parlar d'intel·ligència artificial, això és una meravella, Gerard. Amnesia, ponme la primera canció. Amnesia, la tuya. Aquí tienes la canción. Títol, intèrpret, Gerard. Sonreír, trabajar i els dos. Els dos era el teu pare, Eugenio, la teva mare, Conxita, perquè a més va ser doncs una cançó molt important per Eurovisió. Van ser preseleccionats, van quedar quarts, crec recordar, l'any que va guanyar Julio Iglesias amb Gwendolyn. Parlaves de la pel·lícula Homenatge al teu pare, dirigida per David... Els seus pares, dirigida per David Trueba. Què t'ha portat emocionalment aquesta pel·lícula fantàstica de David Trueba, Gerard? Va servir com per sanar aquelles ferides que tenia un nen amb 11 anys que es va enfadar amb la vida, doncs perquè possiblement vaig perdre el més important, no? I també com a reconeixement de la feina que va fer el meu pare, ja no sobre els escenaris i com a artista, sinó com a pare, que va fer de pare i de mare, no? Que de fet a mi l'humor m'ha salvat la vida, és una forma de viure. Anem a tirar enrere amb el temps, musicalment parlant. Amnesia, ponme una canció. Solo si me das un beso. Ahí va la canción. Título e intérprete, Gerard. Es muy facileta. Bueno, tío, esta es la canción del 2-3. ¿Y quién la canta? Pot ser el Tito de Diagonal, el jornalista d'ella? No, podria ser, però tenim entès que era el propi Chicho Ibáñez Serrador, el Chicho que simulava, pujava aquesta veu. Potser són vàlides les dues versions, eh? Va aportar molt a l'1-2-3 a la carrera, a la projecció d'Eugenio? Sí, va aportar molt. Primera, perquè no es baixava els pantalons davant ningú, perquè com bé surt a la pel·lícula, el Chicho demanava que tothom es disfressés. De romano. I ell va dir que Eugenio es esto, lo que ves y lo que hay, yo no me voy a disfrazar y estoy en tu circo, pero no soy parte de tus animalitos. Llavors, ell, sí, va portar molt perquè eren dos canals i home, pues el 2-3 ha sigut un dels programes més vistos. Sí, sí, clar, evidentment. En equipo de investigación hemos hecho recerca de les teves preferències musicals. Per això anem a escoltar la següent cançó. Amnesia, ponme la cancioncita. Mira, Dani, yo también sé imitar, jajaja. ¡Cobarde! ¡Toma tu canción! Que hoy he soñado en otra vida, en otro mundo. Pero a tu lado. Título e intérprete, muy facilita, Gerard. Esta cançó és com si parles de mi. Això són els secretos, però a tu lado. I la veritat és que és un gran tema que m'ha acompanyat durant molts anys de la meva vida. Gerard, has estat agradable, càlid, ens has tractat molt bé aquí al Cafè Teatre Llantiol amb el teu espectacle. Hi ha algú? Ets mereixedor d'una atenció de Taverna de les Eps, un sopar per dues persones. Escolta, la millor xuletón de vedella del món. Gerard Jofre, gràcies per haver-nos acollit a casa teva aquí al Cafè Teatre Llantiol. Una abraçada molt forta. I Sergio, Helena, aquí amb el Gerard, que com sempre us explica el xiste del dia. Fins la setmana que ve, si Déu vol. Adeu! Sense control. Doncs gràcies, Daniel Carabel, Helena. El joc dels grans èxits, VIP.
Exacte. Gràcies també al Gerard Jofre, que el tenim cada matí amb nosaltres. Sí. I s'ha escapat, doncs, el Daniel Caravel al Teatre del Llentiol, on trobem el Gerard Jofre cada dissabte i cada dilluns, si no m'equivoco. Una abraçada molt gran a tots dos. Va, sí. Seguim per